Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Bon dia. Avui comença el programa Retuit Ràdio. Com a alcaldessa i responsable d'Educació de l'Ajuntament de Benicarló, és de veritat un motiu de satisfacció el veure que el món educatiu utilitza la ràdio municipal com un mitjà de comunicació al servei de tots els benicarlandos per comunicar-se en totes les famílies de Benicarló, de tots els centres educatius. En un moment en què els xiquets porten més de 2 mesos confinats a casa i on l'escola ha hagut de reinventar-se, penso que la ràdio municipal és una eina fonamental per apropar encara més l'escola a les cases de cada un dels xiquets de Benicarló per a que estiguen en contacte directe i per a que coneguen cada vegada més els projectes que se fan des de cada una de les escoles de Benicarló. Esperem que el programa tingui molt d'èxit i que sigui del vostre gust. I sobretot agraeixo a Sònia Ibáñez, la inspectora d'Educació del nostre poble, per ser la impulsora d'aquest projecte, junt amb l'IES Ramon Cid, que també s'ha implicat molt en tota aquesta idea radiofònica. Benvinguts al nostre primer programa de Retuit Ràdio. Cada setmana participaran diferents centres educatius de la nostra localitat. En el programa d'avui comptem amb el Col·legi Mestre Eduardo Martínez Ródenas, amb l'Institut IES Ramon Cid i amb el Col·legi Marquès de Benicarló. Doncs comencem amb el nostre primer col·laborador, el Col·legi Mestre Eduardo Martínez Ródenas. A veure què és el que té que dir. Avui, els alumnes de primer i segon de primària del Col·legi Eduardo Martínez Ródenas ens donaran el seu punt de vista sobre com viuen ells tota aquesta situació del coronavirus. No pergueu detall a totes les seues respostes. De segur que no tenen desperdici. Anem ara amb la primera pregunta. Què espera tu del coronavirus? El coronavirus és un virus molt contagiós. Un virus molt malo. El coronavirus és un bitxet molt xicotet i a casa meua no entrarà. Bueno, sol si se fica el gel, una dutxa de gel. Per a mi és un virus que és una merda. Per què? Lo primer que se m'ha passat per el cap. Per què? Pues perquè és un virus que mata molta gent. I mos fa que estiguin tancats dins de casa. Un virus que va arribar des de Xina i se va crear no sé si és en tot el món o en alguns països. Una vegada escoltades les respostes a la primera pregunta, anem amb la segona. Com és el coronavirus? Com te l'imagines? Jo me l'imagino moltes punxes per agarrar-se a les mans de les persones. És un virus verd amb moltes pates. Jo crec que és verdet. I també, com és coronavirus, també crec que té una corona. Roïn. Més roïn que Barrabàs. És redó i té com uns tentáculos aixina i que ahí té unes coses redondetes aixina i que per ahí crec que surt això que fa enfermar. Pues el coronavirus me lo imagino una boleta chicoteta en punches y en una cara enfadada. No sé, no vull pensar-ho. Anem ara amb la tercera pregunta.
Quina és la frase que més has escoltat estos dies a ta casa? És que el coronavirus passe. Gala, lava't les mans. Tot anirà bé. Que ja se pot sortir al carrer. Limpiarse les mans. Miss, no toques això! Miss, no toques allò! Miss, no toques allò! Miss, no agarres el sofà! Fica la mascarilla! No toques res! Fica la mascarilla! No toques res! Lava les mans amb els metges! Quarta pregunta. Què és la desescalada? Estem en quarantena, no podes sortir al carrer amb els amics, a passar-nos-lo bé, no podem anar als bars, ni a ningún puesto, en resumen. La desescalada es la desescalada 1, la desescalada 2 hasta las 6 y ahí es donde nos dejarán ir a los sitios. La desescalada és l'ordre que ha dit del govern per anar a pegar una volta. La desescalada és que a poc anirem sortint al carrer i anirem a veure els nostres iaios. La primera escalada ja podem sortir de casa. La segona podem abraçar la família. La tercera podem fer una paella en 10 persones. Confinats. ¿Lo de después? Pues que se va llevant el virus i cada vegada mos deixem sortir més. Com ara, però després vindrà una altra vegada el virus, que això se diu, i tindrem que quedar-nos una altra vegada tots a casa. Bueno. Que no hi ha escalera? Per a finalitzar, podries dir-nos com creus que serà la tornada al col·legi? Tindrien que anar al cole en guants, mascarilla, claro, y a 2 metros. Limpiamos les mans moltes vegades i a 2 metros. Penso que tornarem al col·le bé, sense infectacions. Imagino que tornarem al col·le separats de 5 en 5 en guants i en mascarilla. Quan arribem al col·le serà molt xuli, perquè fa molt de temps que no hem vist els nostres companys i també la mestra voldrà abraçar-vos a tots, però besitos no. No sé com ho farem, però jo tinc moltes ganes de tornar. Serà molt divertida! Pues perquè tinc moltíssimes ganes de veure a Nacio i jugar-hi! Ai, és que cada vegada que el veig me donen ganes de donar gotes, aixina. Serà molt divertida en festes i jo crec que aquest dia ens ho passarem molt bé. Bé, fins ací les respostes dels nens i nenes de l'Eduardo Martínez Ródenas. Esperem que hàgiu gaudit escoltant-les. Fins aviat. Ara és el torn dels més majors, l'Institut IES Ramon Cid. Tenim a l'alumnat del cicle superior d'educació infantil que ens faran gaudir d'un audioconte, el famós Patufet. Vet aquí que una vegada era un pare i una mare que tenien un fillet tan petit, que li deien en Patufet. Un dia, la seva mare, mentre feia coure l'olla, va dir: «Ai, fillet, quina guitza em fa sortir a comprar. El dinar ja vull al foc i no trobo el safrà enlloc». En Patufet, que tot ho remenava i que per tot arreu es ficava, de seguida va contestar: «Mare, si no hi ha safrà, jo se'n puc anar a buscar». «On vols anar? On vols anar? No veus que ets massa petitó i la gent et pot trepitjar pel carrer com un cigró?» «Ja hi aniré cantant, i així, si no em veuen, bé prou que em sentiran». «No i no, els menuts no poden anar a soles pel carrer i aniràs quan siguis gran». Jo vull anar a buscar safrà». I com que es va posar a plorar i picar de peus, per fer-lo callar, la seva mare li va dir: «Bé, ja n'hi ha prou. Patufet, aquí tens un dineret i ves de seguida a la botiga de la Montse». I carrer amunt
s'encamina aquell marrec tan tossut amb esclops i barretina i unes calces de vellut. Homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu amb Patufet. Bon dia, Patufet. On vas? Vaig a la botiga de la Montse a comprar un dineret de safrà. Ves en compte que no et trapegin. La gent no mira al sol. D'acord, fins després. Patim, patam, patum. Homes i dones del cap dret, patim, patam, patum. No trepitgeu amb Patufet. Bon dia, Montse. Voldria un dineret de safrà, si us plau. Qui hi ha? Crec que he escoltat la campana, però no veig a ningú. Haurà sigut un ratolí. Ei, que sóc aquí! Vull un dineret de safrà, per favor. Però qui és? No veig a ningú. Què voleu? Sóc en Patufet. Ja estic fart de cridar. Vejam si ens despatxeu un dineret de safrà. Ah, d'acord. No t'havia reconegut, Patufet. Aquí tens el teu safrà. Compte que no et trepitgin. No et preocupis, sóc petit, però tinc una gran veu i faig tant de soroll que fins i tot les vaques fugen del meu camí. Així tens, el teu dineret. Que tinguis un bon dia. Adeu, adeu! Patim, patam, patam. Ai, este xiquet! En Patufet surt al carrer i deixa amb la boca ben oberta a la pobra botiguera. Pel camí es troba una altra vegada amb la veïna. Ja tornes cap a casa, Patufet? Sí, ja tinc tot el que necessito. Però no et pesa la paperina? No, tinc molta força. Que no ho veus? Perdó, però tinc que anar a casa abans que ma mare es preocupi. Molt bé. Adéu, Patufet. Dóna-li records a la mare. Recorda anar amb molt de compte. Tranquil·la, que vaig cantant. Patim, patam... Què és això que s'escolta? Una paperina que belluga sola. Ai, Déu meu, quina temor. Això no és normal, I de por la gent s'amagava perquè no veien qui cantava. Mentre, carrer avall, passava una paperina sola, com si anés sobre una bola. Quan en Patufet va arribar amb una paperina de safrà, la seva mare no sortia de la seva sorpresa, molt contenta i orgullosa. Aleshores, tot satisfet, va demanar... Mare, em voleu deixar anar ara a portar el dinar al pare? Això sí que no, fill meu. El cistell pesa massa i pels camins encara hi aneu. Jo vull anar a portar-li el dinar. A la mare li va començar a sortir fum de les orelles, de tant escoltar-lo, i perquè callés, la seva mare li digué: Per no sentir-te bramar, tinc el cistell i ja hi pots anar. I en Patufet, que tenia molta força, va agafar el cistell del dinar i, com si res, se'l va carregar al coll. Pel camí cantava així: Homes i dones del cap dret, patim, abans patam, una paperina patum, que bellugava no sola trepitgeu i ara un amb cistell Patufet. que camina sol. Ai, Déu meu, què farem? Aquest poble està embruixat. Els veïns tancaven portes i finestres i pels camins els pagesos fugien esverats en veure un cistell tot sol caminant com un caragol. A mig camí, en Patufet es va aturar i es va asseure a la vora d'un hort per reposar una estona. Però, de sobte, comença a ploure molt fort. Ai, no em vull mullar. Em ficaré sota aquesta coll. Aleshores, va venir un bou mig perdut i d'una queixalada es menjà la col amb Patufet. Que bona aquesta col. Al cap d'una estona, el pare i la mare buscaven el fill per tot arreu. Està el cistell tot sol, però no veig en Patufet. Oh no, on estarà el meu fillet? Patufet! Aleshores van començar a cridar. Patufet, on ets? Patufet! Soc a la panxa del bou. No neva ni plou. Com que no el sentien, els seus pares anaven cridant. Crec que l'he sentit per ací. On estàs, Patufet? Soc a la panxa del bou, on no neva ni plou. Ai, menuts! Què va passar quan van saber on era el Patufet? Sabeu què van fer els seus pares? Ja sé què farem. Li donarem menjar al bou. Sí, l'unflarem de menjar perquè surti en Patufet. Tant i tant van unflar de menjar al bou que, al capdavall, el bou va i fa... I com un llampec va sortir en Patufet, molt content i espavilat, com si res no hagués passat. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.
I finalitzem el nostre programa amb la participació del Col·legi Marquès de Benicarló. En primer lloc, els xiquets i xiquetes d'infantil 4 anys ens relataran xicotes fragments del conte de la tulipa. Qui és? Soc el senyor Sol. I què vols? Vull entrar a la teua casa. No, que em cremaràs. Soy el senyor Sol. I què vols? Vull entrar a la teva caseta. No, que em cremaràs. Soy el senyor Sol. I què vols ara? Vull entrar a la teva caseta. Ja t'he dit que no, que em cremaràs. Xip, xip, xip. Qui és? Soc la senyora Pluja. Què vol? Vull entrar. No. Toc, toc, toc. ¿Quién es? Soc la senyora Pluja. ¿Qué vols? Vull entrar a la teva caseta. No, que m'ofegaràs. No tingues por, que ha arribat la primavera. A continuació, els xiquets i xiquetes de primer de primària us contaran alguns dels embarbussaments que han après durant aquest període a l'assignatura de llengua castellana. Comencem! A cuesta le cuesta subir la cuesta y en medio de la cuesta vais a cuesta. El perro de San Roque no tiene rabo porque Ramón Ramírez se lo ha cortado. El perrito de Rita me irrita. Dile a Rita que cambie su perrito por una perrita. La araña con maña amaña la araña. La araña con maña teje la telaraña. La araña con maña es una tacaña. Lado, ledo, lido, lodo, ludo. Decirlo al revés, lo dudo. Ludo, lodo, lido, ledo, lado. ¿Qué trabajo me ha costado? Un cangrejo se quedó perplejo al ver su reflejo en ese espejo. 3 tristes tigres comen trigo en un trigal. Pancha, plancha, con 4 planchas. ¿Con cuántas planchas? Pancha, plancha. Pata, peta, pita y pota, 4 patas con 2 patas cada pata. Mi mamá me mima y yo mimo a mi mamá. Una vieja, tecla, mecla, chirigorda, sorda y vieja, tenía 7 hijos, teclos, meclos, chirigordos, sordos y viejos. Si la vieja no fuera tecla, mecla, chirigorda, sorda y vieja, no hubiera tenido hijos, teclos, meclos, chirigordos, sordos y viejos. I per finalitzar, els alumnes de 5è ens contaran la llegenda de Sant Jordi. Diu la llegenda de Sant Jordi que fa molt i molt de temps hi havia un drac monstruós. Feia fugir al poble, matava la gent amb el seu alè i se'n passava les persones vives. Els ciutadans, sense cap solució, varen decidir donar-li 2 ovelles cada dia. Quan s'acabaren els béns, li donaren vaques, bous i tots els animals que tenien. El rei convocà una reunió on va decidir que farien un sorteig i li donarien al drac una persona cada dia perquè se lament. Un dia, per mala sort, li va tocar a la filla del rei i ell, tot plorós, va dir: Perdoneu a la meva filla. El poble li va negar i el rei va demanar 8 dies per a plorar a la seva filla. Arribat el dia, el rei la va vestir i la va deixar davant de la cova, a prop del drac. Però de sobte va aparèixer cavalgant sobre un cavall blanc i amb la seva llança i el seu escut daurat el cavaller Sant Jordi per salvar la princesa de les urpes d'aquell enorme. Aquell cavaller va alçar la seva llarga llança i de cop el drac va caure a terra desplomat. De cop, de la sang del drac que li regalimava cos avall en va sortir un roser i de sobte el cavaller Sant Jordi en va collir una, va anar a la princesa i li va donar en senyal d'amor. El rei li va demanar que es casés amb la seva filla. El cavaller va marxar sobre el seu cavall blanc sense dir res. Des d'aquell dia, la gent del poble va viure tranquil·la.
Bé, així ha finalitzat el nostre primer programa de Retuit Ràdio. Esperem que us hagi agradat moltíssim a tots i totes i ens escoltem al pròxim programa. Adeu! Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.